molt contents des de Terres Gironines de poder acollir una prova de Supergran Slam aquí a Terres Gironines, com has dit, i res, molt engrescats i esperançats de que això sigui un punt de partida i ho puguem una mica anar-ho repetint. Si tenim en compte la densitat demogràfica de Girona, per tant, en aquest aspecte estem molt contents, funciona molt bé. Llavors, avui, com estem celebrant aquí el Supergran Slam, és també un bon punt de partida que estem començant aquest any i jo crec que espero que amb l'ajuda d'en Nugui i de tots plegats puguem anar repetint aquesta experiència, perquè per Girona és important tenir una prova de rellevància. El circuit bronze està molt bé, però poder tenir almenys un cop l'any una prova on ens venen els millors de Catalunya crec que és una cosa molt interessant i a partir d'aquí seguir treballant i no dormir-nos. Efectivament, si tenim en compte, com he dit abans, la densitat demogràfica de la demarcació, jo crec que tenim marge de creixement encara.